Abans de començar, deixa'm explicar breument en què consistirà aquesta meditació guiada. Durant uns minuts, et convido a portar l'atenció a la teva respiració, al teu cos i a la teva força interior. Connectarem amb la part de tu que sempre està present, que sap escoltar, calmar-se i mantenir-se centrada fins i tot davant converses difícils o moments que ens activen. Treballarem amb la consciència corporal, sentint cada sensació i amb la visualització d'una llum interna que et recolza i et dona coratge, empatia i autocura. L'objectiu és que surtis d'aquesta pràctica amb la força necessària per afrontar les situacions familiars amb presència, claredat i connexió amb tu mateixa i amb els altres. Comencem. Troba un lloc còmode on puguis seure o estirar-te. Permet que el cos es col·loqui sense esforç. Tanca suaument els ulls i porta ara l'atenció a la respiració. No cal canviar-la. Només observa durant uns instants. Comencem amb una respiració conscient. Inhalarem pel nas durant 4 segons, mantindrem l'aire durant 2 segons i exhalarem per la boca durant 6 segons. Jo t'acompanyaré. Inhala pel nas. 2, 3, 4. Manté l'aire dins i exhala lentament per la boca. Deixa que el cos s'afluixi una mica més. Tornem-hi. Inhala. 1, 2, 3, 4. Manté. Exhala. 1, 2, 3, 4, 5, 6. I una tercera vegada. Inhala. 3, 4. Manté. Exhala. 3, 4, 5, 6. Recorda't amb suavitat que ara mateix aquest és un espai segur només per tu. Porta l'atenció al centre del pit, a la zona del cor. Imagina o simplement sent un punt de llum en aquest espai. No cal veure'l clarament, només percebre la seva presència. Aquesta gran llum és la teva força interior, la part de tu que sap escoltar, sap esperar, sap sostenir i sap respondre amb claredat. Amb la següent respiració, imagina que aquesta llum es fa una mica més ampla. Inhala. 4.
Pausa. Exhala. 4, 5, 6. Deixant anar tensió del pit, de les espatlles, de la mandíbula. Inhala. La llum s'expandeix pel tòrax, l'abdomen, l'esquena. Exhala, deixant anar la necessitat de defensar-te. Observa com escoltes sense jutjar, com parles des de la veritat, sense atacar ni tancar-te. Observa com pots posar límits amb calma, sense perdre't. Sent com la teva força interior t'acompanya en cada gest, en cada silenci, en cada paraula. No estàs sola. No t'has d'endurir per protegir-te. Torna suaument a la respiració. Inhala profundament. Exhala lentament. Una vegada més, inhala. Exhala. Si et ve de gust, porta ara les mans al cor. Sent la gratitud per la teva capacitat d'escoltar, per la teva empatia i per la força que sempre hi és dins teu. Quan et sentis preparada, comença a moure suaument el cos. I amb calma, obre els ulls, portant aquesta energia a la resta del teu dia.